Estic tan content. La Jenny està penjada per mi. Aquest matí m'ha dit que sóc tan dolç que faig corcar les dents i tot. Forma part de la ficció, Tonio. Es fa la desmenjada. No m'encia venir. M'has fet un petó en públic. Quina penyora d'amor tan dolça, amor meu. Jenny, tothom ha vist què ha passat. Per què no pares de fer comèdia i expresses els teus sentiments? Confessa que estàs boja per mi! Au, va, ja no cal que dissimulis més. La marca de pintallavis ho demostra. Demostra que m'estimes, Jenny.